Esto es peor que parece, mucho peor, porque yo he pasado dos guerras, pero como esta burrada, no. Des del primer moment vam intentar plasmar la diversitat tant de Barcelona com del barri del Poble Sec. Llavors això, vam seleccionar, per exemple, la Núria, que és de tota la vida d'aquí del Poble Sec, després tenim a la Júlia, que és de Barcelona, la Carolina, que és de Lituània, l'Ibra, que és de Guinea Conakry, el Marco, que és d'Itàlia, no? Doncs això, després tenim el Xavi, que és d'aquí de Barcelona, i sempre volíem transmetre aquesta interculturalitat present al barri i a la ciutat en general de Barcelona. I a nivell de dinamitzadors tenim el Gabriel, que ha sigut el profe dels tallers, i jo, que he sigut una mica el coordinador del projecte, l'Alberto Tarragó. Cuida a mí, que soy la jefa, ya lo sabes. Mira qué cosa más linda de la Escarosa. 55 años, que antes vivía en otro pueblo, vivía en Galicia. Yo digo que ahora ya estoy bien aquí, el pueblo seco es el mío ya. Ahora el Pablo Sec es mío. Y a mí me quiere todo el barrio. Si todo el mundo me quiere, no es por decirlo, pero es verdad. Bueno, y quizás series de... El projecte de fotocomunitat que s'ha realitzat amb Nexes és un projecte que ja va sorgir abans de l'era Covid, però degut a la pandèmia l'hem hagut de canviar completament. Llavors sí que és veritat que en els mesos de la pandèmia es va posar en perill el projecte, però finalment amb l'esforç dels participants de Nexes i de l'Ajuntament de Barcelona l'hem pogut fer realitat, complir totes les mesures de seguretat. Jo no tenia idea d'aquest projecte, com m'agrada la fotografia. Una amiga em va enviar un WhatsApp dient-me «Eura, a Nexes estan fent un projecte de fotografia». Vam fer unes classes amb el Gabriel que ens va introduir al món de la fotografia a nivell teòric, des de com classificar les fotos, els angles, la teoria. El meu paper ha sigut una mica ensenyar a veure tota aquella part més compositiva, més artística, de manera que una fotografia pugui ser realitzada de manera que capti la major atenció en un sol cop de vista. Abans el que sabíem era Poble Sec, en moviment, sempre hi ha soroll, hi havia activitats. I ara no hi ha res. Doncs jo crec que és una exposició molt potent, no? Perquè sobretot abans d'idear el projecte ningú al món s'esperava aquesta pandèmia mundial, llavors es retracta, no? Sobretot els moments durs que hem viscut a la pandèmia, quan estàvem tancats a casa nostra, qui tenia casa, perquè també tractem temes molt durs com és la gent sense sostre, la pobresa. A mi el que més em cridava l'atenció era tot el canvi de l'espai públic i l'espai en general, de com ha canviat en funció de la pandèmia, perquè sé que la pandèmia a nosaltres ens ha afectat de maneres molt diferents, des de la gent que té casa fins a la que no té casa, i des de la gent que tenia comerços. Faig castells aquí, castells de Poble Sec. Com ara no hi ha castells, no hi ha activitats, m'està costant molt i va ser molt dur en el moment d'estar confinat a casa, sense sortir, sense fer activitats, sense fer castells. Hombre, afecta a todo el mundo. Afecta a todo el mundo, aunque digamos que no afecta. Unos por una cosa y otros por otra. Era clau donar veu a les veïnes i veïns del barri i tenim testimonis de totes les edats. La dona que ocupa el cartell és l'Amàlia, que porta visquent aquí tota la seva vida i estem molt orgullosos que una dona de 95 anys sigui la portada del projecte. Després també tenim comerços de tota la vida, com la Pili, la seva perruqueria, després el Huawei, que té un supermercat. Pasen, pasen. Pasen que verán. Que lo dice ella,
Per la gent que vulgui venir, jo crec que són com retalls de petites perspectives que hem tingut cadascuna de les participants. Volíem que els propis veïns i veïnes del barri de Poble Sec es poguessin identificar amb les diferents realitats que es viuen al seu barri. M'ha ensenyat moltíssimes coses i crec que mostrarà moltes coses perquè és una altra cara del barri que segurament hi ha molta gent que no tenen ni idea. A l'exposició podràs veure els moments més amargs, més tristos i alhora també aquells moments d'esperança, de llum, de canvi. Posar-ho en comú, tot això, i fer que bueno, almenys hi hagi un document històric, o esperem que sigui així, del barri. És una exposició de fotografia que et remou, no?, per dintre. Y está, mira, está. Es preciosa con el atardecer aquí. No, está súper bien. Yo digo que ahora ya estoy bien aquí. El Poble Sec es el mío, ya. Ahora el Poble Sec es mío.